Fer esport i fomentar la solidaritat. Aquest és l'esperit de l'iniciativa Freudenberg a Roda, que impulsa la fàbrica Paratana. Enguany l'objectiu era sumar metres per recaptar diners que es destinaran a Pindep, l'associació de Santa Eulàlia de Ronçana, que treballa amb nens i joves discapacitats. Gairebé 300 participants han volgut col·laborar amb la 6a edició de la iniciativa solidària Freudenberg Roda. El circuit de Montmeló s'ha omplert de treballadors de la planta paratana que volien sumar quilòmetres amb les seves bicicletes. Cada metre recorregut es tradueix en diners per una causa solidària. Busquem tres coses. A part de l'acció social, busquem fer salut i busquem que els nostres treballadors també facin germanor. Tenim algunes divisions molt aïllades. És una jornada ideal perquè es trobin gent que treballa molt a prop, que no es coneix, en dies com aquests es coneixen. Doncs molt bé, perquè potencien bastant l'esport, així per la gent normal, i si és d'ajuda per altra gent que ho necessiti, doncs molt millor. La trobem que és força motivadora per fer tant una mica d'esport com per contribuir a bones causes socials. I res, si podem ajudar fent quilòmetres i fent esports, benvingut sigui. Hay un montón de cuestas y también bajadas. En aquesta ocasió els diners s'aniran cap a Pindep, una entitat que treballa per integrar nens amb discapacitat a l'escola ordinària. L'alcalde de Parets, Sergi Mingote, i l'atleta paralímpic Miguel Luque, que recentment van creuar l'estret per la mateixa causa, també s'han sumat a la iniciativa de Freudenberg. A través de l'estret, doncs, ha estat un motiu molt maco per poder ajudar aquesta cooperativa, que el que fa és ajudar els nanos, doncs, mal anomenats discapacitats, perquè la veritat és que s'ha demostrat que tenen capacitats molt especials, i que Freudenberg s'involucri i tingui aquesta consciència social i tots els treballadors es dediquin a fer voltes per sumar quilòmetres, doncs la veritat és que ens fa molt feliços. Una jornada per viure l'esport, tant rodant pel traçat del circuit com per moure el cos davant dels boxes.